Ells podeu parlar, si voleu. Lluís. Mira Nuri. Volta tu, va. A veure, talons. Mira, macho. Luis. Luis, mira. De puntes a talons. ¿Vale? De talons a puntes. Yep. Molt bé. Bé, macho, bé, així. Oco. Quasi, Mira, Alba, frena. Alba. Frena una vora. Mira, vine. No frenes? Que vas cagada per aquí, no? Però canvia puntes un moment. No? Bueno, va. Què fas? Estàs bé? Ah, vale. Vaig a seguir el macho. Hola. ¿Estás bien? ¿Sí? Aquí algú cridava. Ai, que te'l menges! Oco! ¿Qué fas, macho? ¿Y Alba? Allá va. ¿Cómo que esto se mata?
Aquesta ha sigut bona, Cielo. Ja està bé, així s'ha de fer, home. A base de pinya s'aprèn. Claro. A veure, que vaig a algo. Talons, talons. Ui! Ha pillat un tros dels bolos que has fet desfet tu. Has vist la pinya que s'ha reat? No? Bueno, ja la veuràs al vídeo.